Benvingudes i benvinguts. Gràcies per ser aquí a compartir una nova clau de la nostra història. El nostre convidat d'avui, fent referència al dret català i a les seves notables diferències amb el castellà, escrivia: el dret català era diferent perquè el poble català era diferent i, en conseqüència, també era diferent tota la resta, costums, coneixements, institucions, formes de govern. I una qüestió central i prèvia, o com a mínim coexistent, era diferent la llengua que parlava. Per entendre bé quina és la diferència entre la nació catalana i Castella, cal conèixer, entre altres coses, quines són les bases del dret i del constitucionalisme català. Les primeres constitucions catalanes daten de l'any 1283 i estan basades en el que diem el pactisme, que no era res més que la fórmula de repartiment de la sobirania entre el rei i els denominats braços. El pactisme era entès no com a imposició d'una part damunt l'altra, sinó com un compromís entre dues parts lliures, basat en el respecte mutu i la fidelitat recíproca en el compliment dels termes del pacte. Predomina el costum sobre la fórmula legal escrita. Tracte és tracte, i tractes rompen lleis. Les constitucions podien modificar fins i tot els usatges i els privilegis, encara que fossin irrevocables. El doctor Francisco Elías de Tejada, catedràtic de Dret Natural i Filosofia del Dret a les universitats de Múrcia, Salamanca, Sevilla i Madrid, i que ell mateix s'autodefinia com un extremeny de sang andalusa i d'educació castellana, es referia d'aquesta manera a la llibertat de què gaudien els catalans del Principat. La ordenación constitucional de Cataluña alcanzó en el siglo XIV una modernidad que asombra y un sentido del respeto a la libertad humana que bien podemos anhelar en el siglo XX. Sin duda, la consecución de la fórmula de libertad política más perfecta de la Edat Media. Avui, a la clau de la nostra història, volem aproximar-nos a com érem, què van fer els catalans d'abans de 1714. Ho farem amb el nostre convidat, el senyor Lluís Botines Montell. Gràcies per ser aquí a la clau de la nostra història. El senyor Lluís Botines té estudis en Ciències Exactes i en Ciències Físiques, llicenciat en Economia el 1978, doctorant, que no doctor, que quedi clar, doctorant en Sociologia, ha estat impulsor, cofundador de diverses associacions i entitats político-socials. Actualment i des de 2005 és president de l'ONG Plural 21, associació per tenir cura de la vida en un planeta viu. Va ser impulsor del Congrés Mundial per la Vida, celebrat a Barcelona l'any 2002. Coautor del llibre de Marx a Platón, Retorno a la tradició occidental, i autor de Desmuntar el SIDA. També impulsa la col·lecció de llibres, aquest llibre que tinc jo aquí, la col·lecció de llibres de butxaca. I ara què? Resituem-nos. Aquest és el primer volum, seria el primer volum. Aquest concretament parla de conèixer els catalans d'abans de 1714, el que farem en el programa d'avui. Destaquem també el seu blog, La Gota Catalana, que porta per subtítol Per recuperar la llibertat catalana arrabassada fa 303 anys i reconstruir la nació catalana. I, com sempre, en Víctor Cucurull, assessor històric del programa, director de la Fundació Societat i Cultura. Ens n'anem avui a abans de 1714 per entendre realment la diferència que hi havia entre la nació catalana i les altres nacions. És important això perquè ja en aquest programa ho hem anat dient i hem anat explorant els diferents camps, però el que ens ha semblat interessant avui és portar justament en aquest plató el que en podríem dir un esperit crític, que és el Lluís Botines, és a dir, una persona que no es conforma amb allò que li expliquen, sinó que quan algú li explica alguna cosa, sigui de l'àmbit que sigui, va i comença a rascar i a mirar si allò que diuen és veritat o no és veritat. I curiosament, com ens explicava justament fa un moment, l'origen del fet que amb ell se li va despertar respecte a la història i a com aquesta història ha estat viscuda per un poble, que és el nostre, el poble català, en els segles durant els quals, que per cert no van ser poquets, van ser molts, o sigui, 7 o 8 segles en els quals els catalans van ser perfectament amos i senyors dels nostres
diguéssim, drets, deures i destins. Doncs com eren aquests catalans, i l'interrogant que ell es va posar, diguéssim, d'entrada, justament va venir d'una persona que no en té res de català, que ideològicament està als antípodes de qualsevol, diguéssim, persona que pugui ser mitjanament sensible a la realitat i a l'exigència de la catalanitat i de la nació catalana actual, i diguem que s'ha produït sense diguem-ne, solució de continuïtat des que varen perdre les institucions pròpies de govern i les nostres constitucions, i tot plegat a causa d'una cosa terrible que és el derecho de conquista, que no computa, és a dir, actualment sabem clarament que el derecho de conquista, i això ja ho ha dit el Tribunal de la Haia, no és cap dret, sinó que és una simple arbitrarietat i una imposició. Per tant, estaríem, diguéssim, en un moment de la nostra història en el que podríem recuperar el fil, i per això és tan important que en Lluís Botines, que s'ho ha mirat amb lupa del dret i pel revés, pugui parlar-nos-en des d'aquest punt de vista, d'aquest esperit crític que diu per què els catalans estem comportant-nos com a no catalans davant d'una realitat tan esplendorosa com la que pot mostrar la nació catalana al llarg de segles i segles, i que la situem, per posar alguna data així significativa, en aquelles famoses primeres lleis que es fan, que consta que s'hagin fet, diguem-ne, de pau, en aquell segle XI, allunyat, aquella pau i treva, aquell reconeixement del dret a ser jutjat i no condemnat sense judici, diguem-ne, tota una sèrie de coses que ja des del segle XI es van formulant, tot el tema dels usatges, que és aquesta mena de dret que es basa no en normatives i reglaments, sinó en el dret natural, és a dir, allò que és bo és el que s'ha de convertir en llei i no al revés. No és que la llei digui el que és bo i el que és dolent, no, és al revés, és les coses que funcionen les que podem elevar a categoria de llei. Bé, és justament per això que li hem demanat al Lluís, i t'agraïm molt que hagis acceptat aquests minuts per poder-nos explicar aquesta experiència teva, aquest punt de vista teu, d'on arrenca i cap on ens porta en aquest moment de la nostra història. Per mi és una alegria que m'hagueu invitat, perquè vaig seguir molt els primers programes, després us vaig perdre la pista i ara he vist que ja heu fet 111, aquest és el 112, o sigui que estic... I reprendré, i ara ja també per interès que el que avui surti d'aquí circuli, però és que no... us vaig perdre la pista, senzillament. Aleshores, a mi em sembla que és molt important recuperar com érem, perquè si no sabem com érem, no podem decidir conscientment com volem ser. Si no sabem d'on venim, no podem decidir adequadament cap a on volem anar. I a mi em sembla que és gravíssim, perquè si sapiguéssim com érem i d'on venim, no posaríem a votació si som una nació i si volem tornar a ser lliures. És que no té cap sentit des d'un punt de vista català. Actualment, per mi, això no té cap sentit. Això és un punt de vista anticatalà, és un punt de vista castellà. O sigui, nosaltres no hem de posar els catalans, no hem de posar... I quan dic catalans, vull dir catalans de família, i ja veurà qui vegi el llibre, etc, que he recuperat els 8 cognoms, diguem. Català de família... Els cognoms familiars teus. Exacte, com és el meu cas, o bé, i nouvinguts, perquè el concepte immigrant aquí no existia. Això és molt important també subratllar-ho. Els nouvinguts de fa 60, 40, 20, 10, 5 anys... O 400 anys. Perquè per aquest país ja ha passat, diguem-ne, moltíssima gent que han estat nouvinguts i han estat benvinguts, majorment, a vegades hi ha hagut conflictes, però que hi ha una manera d'entendre aquesta convivència que no es tanca, és inclusiva, de natural, gairebé. I s'han incorporat, doncs jo em referiria ara als vius, que estan vius, que han vingut i que han escollit voluntàriament que són catalans. Doncs per mi són tan catalans com qualsevol que tingui 8 cognoms o 40. De fet, ser català no és una qüestió de naixença, sinó una qüestió d'elecció. Sí, però també està lligat, perquè si no hi hagués català de naixença no podria haver nouvinguts que decidissin ser catalans. Vull dir, hem arribat a un moment que l'adjectiu català i el substantiu català sembla que no tinguin cap significat. I en realitat, actualment, pràcticament no hi ha significat, i justament conèixer els nostres avantpassats és el que a mi m'està ajudant a donar contingut
Què vol dir? El substantiu català? Sí, fem una miqueta, I l'exemple perquè català. de les lleis de pau i treva hauríem de passar el que, com dèiem, els usatges, després ens arribarien les constitucions, que són molt importants, perquè al llarg de la història de la nació catalana han estat sempre compilades, han estat actualitzades, han estat treballades, diguéssim, fins a l'última versió que es va produir l'any 1702 i després 706, és a dir, en la qual van acabar de quedar resoltes pràcticament. I que fins i tot cristal·litzem un tribunal de contrafaccions, el primer tribunal constitucional del món. Que existeix, sí. I llavors, la qüestió és que la llei era de baix cap amunt, la costum del poble, escrita, no de dalt de l'autoritat cap al poble. Una visió totalment diferent a la castellana. En la mesura que era el costum del poble escrita i aleshores estava adient al dret natural que tu mencionaves, això era una manera de que la llibertat d'actuació del poble agafés una forma escrita i tingués una categoria de llei que es anava canviant a cada noves corts, pràcticament, perquè, com que el costum va canviant, s'anaven adaptant les constitucions, i no al revés, que és una cosa que no es pot tocar. Per exemple, diguem-ho amb exemples concrets. Sí. Tu dius, amb el dret català no hi haurien d'haver o no hi haurien hagut mai desaucis. Sí, perquè la casa era un temple i hi havia un respecte absolut a la casa i, a més, això té un sentit pràctic enorme, que és una característica. Si la llei és la costum escrita, s'ha de respectar. La costum és que una família necessita poder-se allotjar i necessita poder guanyar-se, treballar, actuar per poder cobrir les necessitats. Aleshores, si una família agafa uns deutes, llavors se'ls respectava absolutament la casa, els animals si eren de feina o si eren de combat, els estris per treballar, els mobles, etc. Per què? Perquè la família havia pagat la deuta fins on era possible, però podia continuar sobrevisquent, podia continuar tirant endavant i no es convertia en una càrrega pel reste de la societat, que és el que passa amb els desnonaments actuals. Tema de sanitat, per exemple. Amb el dret català, què passava? Una de les característiques de la societat catalana era ser bon professional. I el bon professional es basava en dos característiques, el coneixement i la pràctica. Llavors, clar, una persona que era un mal professional començava a ser rebutjada. Aleshores, jo el que plantejo aquí, m'estàs agafant exemples del final, no? Sí. El que plantejo és que tots aquests casos que hi ha de malpraxis mèdica amb conseqüències terribles, moltíssimes vegades, i jo poso aquí en concret el de la senyora Ferragut, que m'agradaria tenir temps d'explicar, però no és el moment. Aquestes pràctiques, els que et fessin aquestes malpraxis ja serien apartats de la pràctica mèdica, per tant, s'acabaria. És una forma, el que és incompetent o el que és corrupte, Aquesta és una altra. es tallava, durament. O sigui, la corrupció n'hi ha hagut i n'hi haurà segurament sempre i a tot arreu, però el que no pot haver-hi és la impunitat. Dintre del dret català? Jo crec que la corrupció individual sempre és possible. Però aquí jo estic parlant de corrupció social. De tota manera, la corrupció individual és més difícil si hi ha un clima de llibertat i de respecte que si hi ha un clima de campi qui pugui. Però aquí, com que era la llibertat del poble era el fonamental i moltíssimes constitucions, el seu objectiu és evitar els abusos d'autoritat i prevenir o sancionar els abusos d'autoritat, justament per respectar la llibertat del poble. Doncs, per tant, la corrupció individual era molt difícil. Però és que, a més, hi havia una forma d'escollir els càrrecs amb un mètode que s'adia insaculació, que un dels primers programes que vau fer... El primer programa de la clau de la nostra història vam tractar sobre això. Un mètode que és un mot aquest que fa 5 anys no tenia ni idea que existís i, clar, per mi és un preventiu de la corrupció, perquè era una forma que, una mica entrant en detall, primer, les eleccions eren un dia fixe. Això que l'elecció es posa qui està en el poder per continuar en el poder s'ha acabat. Tothom sabia que el Consell de Cent s'escollia per Sant Andreu, em sembla que és el 30 de novembre. La duració dels càrrecs era sempre limitat. Càrrecs municipals, 1 any. Generalitat, 3 anys. No es cobrava.
Les persones qualificades per aquell càrrec, hi havia tota una sèrie de regles per establir qui estava qualificat o no, i que a més complien certes condicions com no tenir deutes, aquelles persones, el nom de cada una s'escrivia en rodolí, o sigui que suposo que feien bromes sobre, amb un paper i es ficava dins d'un sac, i per això insaculació. Una mà innocent, una criatura, treia un paper, aquella era la persona escollida per aquell càrrec. Aquella persona escollida, que això me'n recordo que sortia, havia de passar la purga de taula. Rendir comptes del patrimoni abans i després. El vam titular així, el programa. El programa el vam titular La purga de taula. Perfecte, perquè és un punt fonamental. I no podia tornar a ser candidat a ser insaculat fins diverses eleccions posteriors. Això era un preventiu de la corrupció. Per tant, hi havia una immunitas plebis també, en paral·lel, és a dir, no podies anar contra les persones. Com que hi havia aquesta llibertat com a clau, jo quan em vaig trobar aquesta expressió, amb un llibre que recomano i que espero poder treure amb aquesta col·lecció que estic començant i que demano ajut, perquè tinc com 100 títols, però necessito mans i caps. Finançament. No tant finançament, també, però redacció també. Quan em vaig trobar amb un llibre d'en Francesc Masponsi i Anglacell, que és un jurista que, des del punt de vista, hauria d'estar circulant abundantment per tot arreu en aquests anys d'anar cap a la llibertat una altra vegada, recuperar-la, quan em vaig trobar immunitas plebis, immunitat del poble, i encara et diu sigui entès plebis com poble o com la part més baixa del poble, la plebe, no? Diu, immunitat, tot català i catalana, perquè sobre aquí hi havia igualtat de drets entre home i dona, que això, quan va haver-hi la manifestació del 8N, vaig fer un articulat que dic igualtat home-dona, a Castella s'ha a conquerir, aquí i s'ha de recuperar, perquè ja existia. Doncs tot home i dona podia denunciar qualsevol situació que considerés injusta, qualsevol sentència que considerés incorrecta, fins a la màxima autoritat, perquè es revisés. I en contra de tota la forma d'entendre la llei que ens han anat imposant des de Castella, que les lleis són per complir-les, això ara jo contestaria, no, perdoni, en dret castellà sí, en dret català no. En dret català les lleis eren perquè ajudessin a fer justícia. I si no ajudaven a fer justícia, les constitucions recull la pràctica de no complir la llei, és més, de rebutjar la llei. I això era perfectament acceptat. Per què? Perquè el que es tractava és de la llibertat i fer unes lleis i una justícia al servei del poble i del seu funcionament el més sa possible, el més res pública possible. Nosaltres, sent Principat, que era més que regne, això seria debat, no sé si heu tractat d'aquest tema, però sent Principat, era més res pública de totes les repúbliques d'aleshores i totes les repúbliques d'ara. Ja ho deia fins i tot el rei catòlic. Els catalanes, bueno, ara, perquè ens ha arribat en castellà, però el rei catòlic parlava en català. Els catalans són més república que no pas súbdits. Això ja ho deia el rei catòlic a finals del segle XV. Tot això, sí, deixa'm fer un pas més, perquè si no, no tindrem temps d'acabar el tema. Tot això té un punt final, diguem-ne, dramàtic, que és el decret de nova planta que s'imposa al Principat de Catalunya, com s'havia imposat al Regne de València, el 1716. No, el punt dramàtic és el 14. Aquí és molt interessant perquè el 14 no és dins de la Guerra de Successió. La Guerra de Successió acaba a l'abril del 13. És ja que el poble català... La Guerra dels Catalans. Exacte, la Guerra dels Catalans. I aleshores, aquí és quan, sabent els catalans d'aleshores, homes i dones que eren homes i dones lliures, mentre que ara no sabem la immensa majoria que estem presos a casa nostra, des de 1714, van lluitar fins al màxim 414 dies de setge. És impressionant. I per això nosaltres no celebrem, commemorem l'11 de setembre, perquè honorem els nostres avantpassats que van defensar la llibertat fins l'últim moment i amb possibilitats de girar la situació, que això tampoc se'n parla, no? Això va succeir, n'hem parlat en altres programes, i aparentment, diguem-ne, això tallava la història de la nació catalana. Però, malgrat això, la nació i les persones, diguem-ne, que són conscients, malgrat que potser són una minoria, no?, han estat treballant sempre per la reivindicació d'aquest dret català, que és tan important com tu mateix explicaves, i, curiosament, jo voldria fer esment de dues persones, en Josep Coroleu i el Josep Pella, que fan un treball absolutament interessant, que un dia hem de fer un monogràfic únic i exclusivament d'això, perquè ells són els que
reprenen el fil de tot el que havia sigut la realitat jurídica de la nació catalana i l'elaboren en forma de Constitució moderna. Exacte. Fan com la Constitució que s'hauria fet, diguéssim, al segle XVIII, Sí, és del 1878. al segle XIX, perdó, si hagués continuat existint, diguéssim, la realitat nacional com era. I en l'epíleg d'aquest llibre diu que les constitucions catalanes no van ser mai derogades. És més, Felipe V de Castilla, perquè això de dir-li Felip V és un error, Felipe V de Castilla, per 2 cops ell i per un cop un ministre seu deroguen el decret de nova planta. Per tant, les constitucions catalanes són vigents per diversos motius que ara no entren, però són vigents. Nosaltres no hem de fer unes noves constitucions. El que és interessant d'aquest llibre, i és el que estem veient ara en pantalla, és que en l'article primer defineix qui és el poble català. I el poble català és aquell poble que parla en català i que constitueix aquests 3 grans estats, que eren estats històrics de la Confederació, que és Catalunya, València, Mallorca i amb un acord especial amb el Regne d'Aragó. Per un acord especial. Això és molt interessant, que ells ho dibuixen molt bé en aquest llibre que estem veient ara. Jo aquí vaig descobrir els mallorquins tenien ciutadania catalana. El concepte de ciutadania a mi m'han ensenyat a la universitat que s'inventa la Revolució Francesa. Les constitucions catalanes parlen al segle XIV-XV, parlen de ciutadans. Com nosaltres hem generat tot un lèxic polític, parlament, corts, governar. Tot això ha sortit del català, dels mots catalans han anat sortint en castellà, en italià, en anglès, en francès, etc. I tot això ens ha sigut espoliat. El tema no és només l'espoli econòmic, és un espoli històric que aquí esteu abordant però a més l'espoli més greu de tot, que ens han robat la llibertat des de 1714. I això és el que, des del meu punt de vista, hauríem de posar sobre la taula i recuperar tot aquest contingut del que érem, ens donaria una força enorme per ara arribar a recuperar la llibertat. Quan he dit abans, nosaltres no hem de votar res, nosaltres som el Principat de Catalunya ocupat des de 1714. Som un estat europeu, el primer constitucional, que estem ocupats des de 1714. I que el que volem és que els invasors, ocupants i genocides, perquè aquest és el tema, quan un, gràcies a començar a conèixer com érem, perquè jo en cap moment vull aparèixer com un expert en res, jo tot això ho estic descobrint, fa 6 anys no tenia ni idea de tot això, val? Doncs quan comencem, si anem aprenent com érem i com ens han anat canviant, això és un aspecte d'una cosa que se'n diu genocidi. El tema tabú, que no se'n parla, és que el poble català és víctima d'un genocidi començat molt abans de 1714. Se'ns roba la història, se'ns roba l'art, se'ns roba la literatura, se'ns roba els personatges, se'ns roba tot. I resulta que això ha sigut apropiat per Madrid. Però això, des del meu punt de vista també, s'està permetent aquí, les autoritats aquí, que aquest espoli es silenciï. Si el poble català no sap tot això que està sortint aquí i molt més, és perquè les autoritats aquí no permeten que això circuli. No sé si amb això us ho estic clar. No, això és un punt de vista molt interessant, perquè normalment tendim, d'una manera natural, a pensar que la culpa la té un altre, no? I no sabem veure que moltes vegades nosaltres som corresponsables d'això. Sí, som corresponsables per responsabilitats diferents. Diferents, a vegades per ignorància o... Clarament diferents, però quan, per exemple, no s'accepta a nivell acadèmic que es pugui debatre sobre la catalanitat d'en Colom i de tota l'empresa americana i de tants altres temes de la nostra història que han quedat ocults o senzillament expropiats, diguem-ne, que se'ls han quedat uns altres, dius, home, no es podria parlar això a la universitat catalana? Quan dic corresponsabilitats diferents, hi ha una corresponsabilitat històrica que hi ha allà, però la corresponsabilitat dels últims 40 anys està aquí. Ens queda un minut i mig escàs. Víctor, hi ha algun punt concret que voldries, o Lluís, alguna cosa concreta que voldries comentar? Hi ha moltes coses que em van impressionar, i una és el concepte d'autoritat. Diu, el príncep quan representa... I príncep no era el concepte principal, i això era més principat que regne. Doncs el príncep, quan representant d'autoritat, ha de guanyar-se el respecte dels cavallers i dels clergues, dels vilatans i dels pagesos, dels cristians i dels sarraïns, dels jueus i dels heretges,
dels amics i dels enemics. El concepte d'autoritat catalana era que l'autoritat ha de guanyar-se el respecte dels seus i el respecte dels enemics. L'autoritat castellana és corto cabezas y robo mientras puedo y cuando no huyo llevándome el tesoro. Vull dir, és una concepció absolutament diferent. I la meva esperança és que aquests elements que jo estic descobrint doncs, van ressonar dins meu i que tot això, si circula, el poble català li ressonarà i canviarà, passarà d'un sentiment a una consciència, d'una consciència a una actuació, i això ens dona una força de la raó invencible. Nosaltres aquí s'utilitza de tant en tant la frase de no volem utilitzar la raó de la força. Primer que no tenim la força, perquè estàs renunciant a alguna cosa que no tens. Però segon, completa la frase. Per què? Perquè tenim la força de la raó. I aquesta força de raó, amb 1000 anys d'història i amb una història espectacular, ens fa invencibles. Si nosaltres comencem a denunciar a tot arreu, primer acceptar-ho, interioritzar-ho, explicar-ho, documentar-ho i a tot arreu reivindicar que la nostra terra està ocupada, que nosaltres des de 1714, nosaltres estem presos des de 1714 a casa, tots els catalans. Cada dia estan morint 100 catalans presos a casa i molts de que ara estan morint tenien l'esperança de morir lliures, havent recuperat la independència. I que se'ns està genocidant des de molt abans. Si nosaltres això ho plantegem seriosament sobre la taula, som invencibles. Doncs ho haurem de deixar aquí. Ho deixem aquí. Moltes gràcies, en Lluís Botines. Demano disculpes si m'ha apartat una mica. Al contrari, al contrari. Molt interessant la xerrada que hem pogut tenir. Evidentment, podeu visitar el web aquest, lagotacatalana.cat, on trobareu moltíssima informació, i, si no, aquest llibre, el llibre aquest de Conèixer els catalans d'abans de 1714, que veig que està en català i en castellà també, per si algú encara té dificultats o es troba més còmode llegint el castellà, que pugui conèixer aquesta història. De fet, he fet 2 edicions, una en català i l'altra bilingüe, i es pot baixar gratuïtament del blog, es poden baixar gratuïtament. O sigui, gratuïtament d'aquest blog, lagotacatalana.cat, us podeu baixar aquest llibre que, evidentment, estic segur que us ampliarà tots aquests detalls i aquests temes que hem estat comentant avui, com sempre, una miqueta en síntesi pel poc temps de què disposem. Moltes gràcies, com sempre, al Víctor Cucurull. Nosaltres, com sempre, acabarem amb la frase de la setmana, que n'hem agafat una del nostre convidat d'avui, que una miqueta l'ha anat citant ara al final. La nostra força radica en la continuïtat amb la nostra història de més de 1000 anys. Aquesta és la nostra força. Dimarts, 16 d'octubre, es va complir un any de l'empresonament de Jordi Sànchez i Jordi Cuixart. Volen empresonar el que representen. Aquestes paraules de Txell Bonet i Susana Barreda, les dones de Jordi Cuixart i Jordi Sànchez, ens serveixen per exigir, com cada setmana estem fent, la llibertat de tots els presos polítics i el retorn dels exiliats. Nosaltres serem aquí, com sempre, la setmana que ve amb una nova clau de la nostra història. Recordeu que podeu recuperar qualsevol dels 112 capítols emesos anant a l'espai a la carta del web etb.cat. Que passeu una bona setmana.